La primera es, si no soy Curro Jiménez, porque tengo este trabuco. Bueno, es la historia de un hombre que siempre que se pone en la taza del váter, pues el Manolo le toca la uña. Y bueno, y un buen día decidí fijarse una bolsa de mantifero poleo. Bueno, y se va a ser ahí el final de la otra tabla. Señor Soler, buenas noches. Buenas noches, Fran. Pero ni hay que armarse de valor y presentar una otra película. Vos posen antecedentes per seguir no está per ahí. Soler, que té una tele, que té molts cines, bueno, sí. Pues aprofitando tot, va a fer-nos cada setmana un dia o dos, esta setmana van a ser dos, ahir i avui, bueno, pues consells, pel·lícules que puguen veure. La d'ahir ja la sabeu, i la d'avui quina és, senyor Soler? Bueno, és molt pareguda, també és quotidiana del dia a dia, i es titula Yo cojo el móvil y tú cógeme el fijo. Bueno, és la història d'un venedor de llibres que sempre va parlant en el mòbil i a l'altra mà porta la maleta en els llibres, bueno, i toca una porta amb el peu perquè no pot fer-ho d'altra forma i obre una rotxa i li diu la rotxa: això és manera de tocar? I diu el venedor: és que tinc les mans ocupades en la maleta i el mòbil. I diu la rotxa: pues jo t'agarro fijo. I bueno, més o menys això és l'argument i espero que vos agrade. La emissió a quina hora és? A partir de les 12, per favor. A de la una serà quan acabe la taula? Sí, vale. A les dos millor. Molt bé, Juan, la setmana que ve més. Moltes gràcies. El poleo està bo. Sí, l'home s'enrotlla la bolsa com pugui. Està alt el llistó, després de la pel·lícula ambientada en el cercle religiós, El Ciri de Pasqual, aquell frec entre un retor i una monsa, estiguem molt bé aquella, el llistó el passat. Estava fent pegar la xinolla... Correcte. I clar, dic, no sé de qui. No era de fusta. No sé de qui, si seria la idea d'aquella pel·lícula, no sé de qui. Sí, no està molt lluny del micro, no? No està molt lluny del micro, no. Però avui passem a altres coses. Senyor Ortiz, Ferran, comencem. Nom de la pel·lícula o sinopsi? Sí, primer el nom de la pel·lícula. Nom de la pel·lícula, vinga, quin és el nom? Home, és la història d'un mago. No, però el nom... Sí, el nom és No puc tindre quieta esta vareta. No puc tindre quieta esta vareta. Vale, correcte. Sinopsi. Bueno, no vaig a dir la primera part, és allò de li tirar dos polvos i desaparegui a la xicona, sinó que després de l'espectacle... Era un mag, no? És l'història d'un mag. El mago està a l'escenari, i està a l'escenari acompanyat per dos ferramentes, dos zapates, que saben com un bou. I a més, hi ha gent en tanga, i clar, si hi ha un del públic, li diu al mago: mago, com és que les zapates porten el tanga tan finet? I diu el mago: va traure millor el conill, que no s'enganxen les orelles. Esteu ahí? No puc. Això ja ho va dir un altre. Acabe vostè. I res més. Simplement dir-los que podeu comprar roses i Coca-Cola en la cantina. Tanquem l'altra taula. Senyor Ortiz, què tal? Bona nit. Sí, moltes noches, anem allà. Vostè té un minut per a explicar el títol de la pel·lícula i la sinopsi. Conte. Sí, anem allà. Primer, el títol, que es diu Anar a pescar al riu, li pegaremos al piu. Ara va la psicosis. La psicosis, això eren dos cunyats, Ramiro i Celidonio, que se van a pescar a la gola del Puigol. I Celidonio era més expert i li diu a Ramiro: tranquil, te tiré jo la canya, que ja picaran. Se'n va a la revolta, deixa soles ahir a Ramiro, este planta la canya i se'n va pixar. Es trau el Manolo, que no podia aguantar més, que quasi li arribava a l'aigua, igual que Pedro Navarro, i de repent, pam, bota una sirena i li pegamos a la cabota. Miau! Celidonio, que escolta rebombori, diu: Ramiro, piquen? I diu: sí que piquen, sí, però tranquil que després xuplem. Senyor Ortiz, bona nit. Ale, muchas noches.
Hola, anem allà, moltes noches. Primer dia del Tito, eh? Hola, bonico! Sí, muchas noches. Minuto y medio, ya no se puede quejar, sí, ¿eh? Sí, no, no, mira, vaig a esplayarme. Mira, primero el título y después la psicosis. ¿La película? ¿Quién no la se met? La película la fan después repetida a les 5 del matí pel que arriba. N'hi ha que es quedarà en el tercer. Hola. La película es diu Anna a casa d'entre setmana i li fren el cul com una magrana. Bueno, a Soren se li doni Ramiro, que la teien anaren a pescar quan tu estàs ahí en la principal, sí. I esta setmana es decidirien anar a casar, mira, així fan de tot. I li diu se li doni Ramiro, tu tranquil, tu ahí que tet, i quan vegues moure's algo, li pegues a escopeta. Estan estos que tets, però se li doni o li entra caguera, i se'n va mullar el mondongo rere una pitera, però clar, tenia una almorrana més gran que un caqui, i com patia comença a queixar-se. Ramiro que sent el soroll, que es mou la pitera, fa pum! I apenta escopetant tot el pandero i diu se li doni jo, mamó, no veus que sóc jo, que no puc a l'almorrana? I diu Ramiro, che, jo com havia vist la bufa roja, me pensava que era un Tito. Chao, gracias. Vale, muchas noches. Jaume! Moltes noches. Mira, avui és una producció d'un oient i amic del nostre Facebook, que Luis Miguel Bataller. Sí. Mira, vaig a dir el títol l'ha posat jo, però és igual. Se diu No te fases manoles i mova que les xicones. Això era Federico, que estava... Sí. Federico. No, home, Federico és un clàssic ja. Sí. Bueno, que estava més calent que un burro, i se'n va a les jumenetes i demana un esclafit a l'estil llaurador. Les xicones es miren una a l'altra i diu una, jo aniré, que jo m'ensenyi ràpid. Total, que se'n va pa cara alta. Federico, quan acaba l'expulsó, comença a vestir-se i li diu la xicona, jo no he notat res diferent, perquè es diu a l'estil llaurador. I diu Federico, perquè ja te'l pagaré quan compri les taronges. Adéu, Jaume. Ale, moltes noches. Tanquem la taula. Hola, Jaume. Sí, muchas noches, muchas noches. Avui no sé què és ara, té minut i mig. Sí, minut i mig, mira, la pel·lícula se diu... A quina hora la fan avui? Molt en boga. Un moment, a quina hora la fan avui? Ah, només acabem. A la una, no? A la una. En Telealdaia. Telealdaia, Telebonico. I Salones la Sista, que li agradava molt a Damià. S'agafa per TDT, no? Sí, per TDT. Val, correcte. Nom de la pel·lícula? Sí, la pel·lícula es diu Fui al sorteo a Ciudad del Cabo y me cogieron el rabo. Pues mira, ara te la conte, això és el sorteig del Mundial i resulta que estava la safata ahí agarrant boles, però clar, portava ulleres de cul de got i ell se'n va fent, I tira a agarrar boles i agarra-les de platiní, li tira mà a les boles i trau el Manolo, i en això que Blatter li diu, país, i diu la safata, Japón, diu, i d'onde pone Japón? Diu, no he vist la cabota roja? Adéu, Jaume. Adéu, moltes noches.